Avui contarem el pinzell màgic, que és un conte que es desenvolupa a tota la Xina. Val? I el conte diu així. En un poble molt llunyà de l'antiga Xina vivia un noi que s'anomenava Chen. Els seus pares eren uns pobres treballadors i en Chen els ajudava cuidant els ramats de la gent més rica. Però ell el que volia i somiava era arribar a ser pintor. Volia aprendre l'art del dibuix i la pintura. Però, malauradament, la família no tenia prou diners per poder comprar pintures i pinzells. Així que un dia, quan tornava de tancar el ramat, al passar per davant de l'escola de pintura, va voler entrar, perquè volia veure els quadres que hi havia allí penjats a les parets. I allí, el mestre ensenyava als seus alumnes. Així que ell se va esperar i quan va acabar la classe va saludar el mestre. Ja sabeu que els xinesos sempre saluden abans de parlar amb una persona. Doncs se va esperar, lo va saludar i li va preguntar si podrien aprendre a pintar amb ell i si li deixaria un pinzell. El mestre, fent una rialla, li va contestar: com t'atreveixes a demanar que et deixi un pinzell? Era molt malcarat aquell mestre. Un noiet tan petit i tan pobre com tu mai podrà arribar a ser pintor. Au, ja te'n pots anar, però on has vingut? Tot trist i disgustat, en Chen se'n va anar cap a casa, pensant en el que li havia dit el mestre. No parava ell de donar-hi voltes fins que va decidir que pintaria ell sol. I així ho va fer. Cada dia, mentre ell anava a cuidar el ramat, estudiava i observava totes les coses. Mirava l'arbre que tenia al davant, la muntanya que havia més enllà, les flors, l'herba, el vol de l'ocell i els peixos nedant. I com no tenia pinzell, ho dibuixava tot al terra, amb un pal o amb la mà, fins i tot a la paret amb un tros de carbó. I seguia sense tenir pinzell, però ell dibuixava i dibuixava. Una nit, mentre dormia, de sobte se li apareix un home al seu davant. Aquell home tenia una barba blanca, molt llarga, i els ulls dolços, i la veu molt càlida. En Chen no li té gens de por i li somriu. L'home li allarga un pinzell dient-li: Chen, aquest pinzell és màgic i és per a tu. I només un cor humil i noble el sabrà fer servir. Chen li va dir moltes gràcies, però l'home ja no hi era. Havia desaparegut. Tot content per tenir un pinzell, es posa a dibuixar a la paret i va dibuixar un gal que al moment va prendre vida i va alçar el vol. Ell se va quedar tot sobtat. Però què va fer? A partir d'aquell moment, en Chen va començar a pintar per ajudar els habitants del poble que eren tan pobres com ell. Al granger, que no podia llaurar, li va dibuixar 2 bous per a llaurar el camp. I de seguida van cobrar vida. Els bous se van posar a caminar de seguida. Al ramader, que ja no tenia bestiar per pasturar, li va dibuixar un ramat i un gos per a guardar el ramat. A la família que no podia moldre el blat, els va dibuixar una mola per moldre el gra. I la farina va començar a omplir els cabassos. La notícia de que en Chen tenia un pinzell màgic se va escampar per tota la ciutat. I l'emperador, que era un home molt ric, però molt codiciós, i no tenia ànima, perquè tenia l'ànima molt dolenta, aviat se'n va assabentar i va enviar els seus soldats. Va enviar els seus soldats a buscar en Chen, perquè volia que li dibuixés peces d'or. Però en Chen, encara que és petit, sap dir que no. No volia ajudar en aquell home, que era molt mal home i que matava de gana al poble. Llavors, l'emperador, tot rabiós,
va ordenar que el tanquessin a la presó. Però quan va arribar la mitjanit, què va fer en Chen? Què vos imagineu que va fer? Perquè crec que havia dibuixat un forat i havia escapat. Una cosa pareguda. Quan va arribar la mitjanit, tots els guàrdies dormien i en Chen va dibuixar una porta a la paret. Una porta a la paret de la presó i va fugir amb els altres presoners. I tot seguit va dibuixar un cavall. I se'n va anar a plena nit per escapar-se. Al matí, quan l'emperador va descobrir que havia fugit, va enviar els seus soldats a buscar-lo. I mentre Chen se va aturar per fer descansar el cavall, els soldats lo van atrapar de nou. Li van prendre el pinzell i el van tancar a la presó. Llavors l'emperador va fer venir el mestre de pintura, bon recordeu del mestre de pintura? I li va demanar que li pintés un arbre ple de peces d'or. I li va donar el pinzell màgic del Chen per a que ho fes. I sabeu què va passar? Va passar que l'emperador, quan van agarrar les peces d'or a l'arbre, va topar contra el quadre en tot el nas allí tot apegat. És clar, el pinzell màgic no funciona si no és a les mans d'en Chen. No funcionava el pinzell si no era en les mans d'ell. Llavors, l'emperador, tot amable, dolç, tot generós, va cridar en Chen i li va oferir una cambra preciosa, un menjar boníssim i uns vestits esplèndids. I li va tornar el pinzell i li va dir, amb una veu molt melosa, em podries dibuixar una muntanya tota coberta d'or? I és quan en Chen té una gran idea. Dibuixa a la paret una muntanya ben llunyana, tota plena d'or. La muntanya lluentejava de tant d'or que havia. I l'emperador li diu cridant, no vull una muntanya tan llunyana. Llavors, davant la muntanya, hi pinta un mar immens, enorme. I el mar comença a dansar suaument, les oles cap aquí i cap allà. I Chen li diu, la muntanya és a l'altra banda del mar. I l'emperador contesta, doncs dibuixa'm un vaixell perquè pugui arribar fins a la muntanya, si no, no podré anar. En Chen dibuixa un vaixell amb dues veles. Enormes eren les veles. I tot seguit l'emperador i el mestre de pintura s'hi embarquen i s'endinsen dins del mar. És llavors quan Chen dibuixa el vent. Prou vent! Crida l'emperador. Però ell continua dibuixant fins que la mar s'encabrita. No dibuixes més vent! Torna a cridar. El vent es converteix en un huracà. Les veles s'esguinzen i una onada enorme fa estavellar el vaixell i l'arrossega al fons del mar, enduent-se a l'emperador i al mestre, i no sabent-se res més d'ells. I d'en Chen hi ha qui diu que viatja per tot el món i asseguren que dibuixa amb el pinzell màgic per als més necessitats. I si aquest conte us ha agradat, torneu al pròxim perquè este ja s'ha acabat.